La Fundació Catalunya Cultura és important per l'empresa perquè, partint de l'esquema que un país ric és un país culte, les empreses tenen que aportar molt a la cultura del nostre país i, per tant, tota aquella implicació que les empreses tinguin amb el desenvolupament del món cultural ajudarà a ser potser més rics i, a l'altra banda, més cultes. És evident que en uns moments com els que estem vivint actualment, que d'una certa complexitat econòmica, les empreses s'han d'implicar en el món de la cultura. Jo sempre he considerat que una part dels recursos que genera l'empresa haurien d'estar destinats a patrocinar events i ajudar en el món de la cultura i de l'art i de totes les diverses manifestacions culturals que hi hagin. Per tant, el paper de l'empresa és important i una de les funcions molt importants de la nostra fundació està en aproximar el món de la cultura amb el món de l'empresa. Si som capaços de que això funcioni, de que això sigui i que ho estem sent, nosaltres acabarem tenint un país molt més ric.